to the seasons of my youth. I recall a box of rags that someone gave us, and how my mama put the rags to use. There were rags of many colors, but every piece was small, and I didn't have a coat, and it was away down in the fall. Mama sewed the rags together, so in every piece with love she made my coat of many colors that I was so proud of. As she sewed, she told a story from the Bible she had read about a coat of many colors Joseph wore, and then she said, perhaps this coat will bring you good luck and happiness. And I just couldn't wait to wear it, and Mama blessed it with a kiss. My coat of many colors that my mama made for me. Hola, tata! On estem? Aviam, moltes felicitats, t'estimo molt, ja ho saps, tata, t'has fet molt vieja, ja tens 50, no sé què dir-te, que t'estimem molt, jo sobretot molt, que espero que tinguis un dia molt xuli, vale? Està a punt de ploure, crec que ens caurà aquí una... Hem parat aquí als camps d'arròs perquè he pensat, aquí li hem de fer el vídeo, hi ha un mosquit. El Nino et vol felicitar també, Nino? Moltes felicitats, Neus, sigues molt feliç. Feliços 50! Adeu, carinyo! For I felt I was rich, and I told him of the love my mama sewed in every stitch. Els anys de gaudir de la teva companyia, centenars de balls apresos i alguns oblidats, trobades d'il·lusions, moments tristos a vegades també. De tot hi ha hagut en aquest caminar amb tot el grup d'amics i coneguts. Si vàrem celebrar els 40 anys i ara en fa 50, esperem ser-hi quan en faci 60. Moltes felicitats, Neus! Petonets! I know we had no money, but I was rich as I could be in my coat of many colors my mama made. Hola, Neus! Moltes felicitats pel teu 50 aniversari. Et desitjo que siguis molt feliç, que ballis molt, que gaudeixis molt. Per fi m'he posat avui, que no trobava el moment. Mira on estoy, aquí con los toboganes, aquí en un camping, tal. Pues ara ja és el moment. Estic tota despentinada. Bueno, que siguis molt feliç, que ballis molt, que tinguis molts amics, que trobis el que vulguis, que viatgis molt. Bueno, que és el que ja fas, no? Bueno, que ho passis molt bé, carinyo. Moltes felicitats. Hola, Floreta Neus. Les bruixetes també fan anys i 50 és una edat perfecta, més que per els anys que passen, sinó per l'experiència que agafes. Tu no necessites molta experiència, sobretot amb el bike, ets una persona superguai i que ensenyes de conya i que t'estimem un munt. I per això et desitgem per molts anys, Neus! We walk even closer until the trip. Haces muy bien y que bueno, de igual manera que yo te he tenido cuando lo he necesitado, tú me tendrás siempre cuando me necesites. Aquí estaré. Muchas felicidades. Hola Neus, felicidades, happy birthday. Couldn't beat one more minute without you, girl. Would you accompany me to the edge of the... Mira quina hora és, ja anem tard. Neus, en aquest dia tan assenyalat per a tu,
volem dir-te que no canviïs mai. Una miqueta estaria bé. Que siguis tal com ets i que continuïs ensenyant com ho fas tu, amb la seguretat i facilitat que ho fas i que a nosaltres ens meravella tant. I això que és de Terrassa, si fos de Sabadell ja seria l'hòstia. Neus, per molts anys! Would you go with me if we rode the clouds together? Oh baby, write this down, take a little note to remind you in case you didn't know. Or tell yourself I love you and I don't want you to go. Write this down. Feliços 50 i ara pels propers 50 que seran encara millors. Could you not look down forever if you were lighter than a feather? Ja veus, per molts anys, que tinguis un dia molt maco, moltes celebracions. Oh, and if I set you free, would you go with me? If I get... Hola Neus, us enyoro moltíssim. Ja fa gairebé 2 anys que no puc ballar, però t'asseguro que quan deixi la crossa em tornaré a posar les botes. Que siguis molt feliç en el teu 50 aniversari. Una abraçada molt forta per tu i per tots els companys del country. Adeu! Help me tie up the ends of a dream. I gotta know. Would you... Web, com anem? Hola Neus, què tal? 50 anys, Qui ho havia de dir? Estàvem te'n recordes, en el sofà de casa, dient-li felicitats, Neus... Ostres, sí, Neus Pols, no? Neus Primavera. Neus no sé què, com en Gavi sempre et deien al bar. Això fa res, d'això. Això han passat 10 anys, en fa 50, que vagi tot molt bé. Són 50 anys, això és mig segle, Per 50 més, per fer el 100. Això és tot una marató, Passa-t'ho molt bé, però sigues, i com sempre dic, sigues feliç cada dia. Vinga, per molts balls, que vagi molt bé. Bueno, Neus, que tinguis un dia superespecial. I ple de bones sorpreses. Que vagi molt bé. Que t'ho mereixes. A tots. Adéu, guapa. I've been cussed and I've been kicked out, slapped and hit and I've been run out, told to grab my hat and take off walking. Marinieves, moltes felicitats. Bonica, et desitjo el millor, dir-te que ets un amor, ets un solete, ets una crac, que no canvies mai i que segueixis així autèntica. Et desitjo el millor i que passis un gran dia en aquests 50 aniversari. Un petó molt fort. Fins aviat! I fall in love. First beer and I'm warming up, talking all that flirty stuff. You more. La música ho diu, per molts anys Neus! Felicitats, Neus! Felicitats, Neus! Felicitats, Neus! Felicitats! I tu? Felicitats! Felicitats! Felicitats, Neus! Felicitats! Felicitats! Neus! Per molts anys! When that bus starts taking over, and I'm a redneck Casanova. Neus, bon anniversaire, un demi-siècle, la moitié du siècle.
Bientôt, tu nous rattrapes. Nous, on est à 58, toi à 50, tu nous rattrapes. Word I say, if I don't wake up beside you, it don't mean I didn't like you. All it means is I've had time to sober. Neus, cariño meu, moltes felicitats por esos 50, eso medio siglazo que estàs que lo petes! Molt bé! Moltes felicitats, amor meu. Res, volia participar en el vídeo igual que tothom amb aquestes felicitacions. Res, recordant-nos una miqueta que la gent no s'ho creuria, però tu i jo al principi no ens ho suportàvem, no ens podíem veure, i ara ets una de les persones imprescindibles a la meva vida i estic molt content per això. Hi ha una coseta, no m'allargaria, una coseta molt clara que ens defineix molt bé, i és que l'amistat és aquella família que tu escolleixes, d'acord? I jo estic molt content de la família que tinc, molt orgullós de la família que tinc, i molt feliç de que tu formis part d'aquesta família, d'acord? Cari meu, t'estimo molt, i per otros 50 de puta madre, ok? Ah, i l'última cosa, y punto. Neus, per molts anys. Pues res, mira, després de molt temps sense ballar, he vingut aquí a ballar i aprofito per gravar-te el vídeo dels teus 50 anys. Espero que tinguis un dia fantàstic i ens veiem, bueno, i espero poder seguir celebrant molts aniversaris al teu costat. Petonets. Tell the preacher man to look the other way. If your dogs are all fenced in, not running loose. If you don't know... Bueno, A la 1, a las 2... ¡Felicitats, Neus! Hola, bon dia. Que tinguis un dia molt genial, que t'ho passis molt bé i per molts anys. Vinga, benvingut al club. Un petonet. Hola, Neus, som els Albuts, que ens han vist fa una estoneta a Braç, estem tornant amb la furgo, moltes gràcies per tot, per l'energia i per tot, i que res, per molts anys, guapa! Un petó! Un petó! Felicitats! You're all just trying to make old Burt Reynolds proud. You wanna fight, son, we ain't scared to throw down. Yeah, back with... Una nova volta al sol, una nova dècada i una oportunitat per pintar-la amb els colors que tu més vulguis. Moltes felicitats! Bueno, hola Bumbuyetaneu. Pues ya ha llegado el día, por fin. Esos deseados 50, ¿eh? Bueno, yo supongo que ya sabes lo fantástica que eres y todo eso, así que te voy a hacer recomendaciones de lo que va a pasar en los próximos años. Y lo que quiero comentarte es lo siguiente. Uno, para el próximo medio siglo que te espera, ¿vale? Has de iniciarlo sin lastres, eufórica y radiante, tal y como tú eres siempre, radiante. Juega, disfruta, planea, ríete a carcajada limpia, haz todas las travesuras que se te ocurran y más. Sigue practicando el sí a todo, es un gran lema y nos gusta muchísimo. Y ya sabes, cumplir años es inevitable, pero hacerte vieja es opcional. Así que por todo eso, princesita, quiero desearte un feliz cumpleaños. And I never made it home. I wound up on a bus to San Antone. Hola, Flower, feliços 50. Ja tens el SIC, eh? Oh, com costa. Però bé. Només et vull desitjar que no canviïs mai, que siguis la boja de sempre, la generosa, l'explosiva, la tot que ets, que canviïs poc, alguna coseta, però res, que continuïs sent igual i que aquí te va canviar. I que res, i que seguim compartint dinars, sopars, viatges express, xerrades, sube-bajas i balls, també, de tant en tant. I que això, que ens tinguis al teu costat molt de temps, perquè no ens en anirem tan fàcilment.
vale? Pues això, ens anem veient, guapíssima. T'estimo molt, ja ho saps. And I know I make you cry, but girl, my love is true. I'm gonna find my wallet and my way back home. Hola, cariño, moltes Hola, felicitats! Hola, hola novia, te estimo. Aquí des de l'apartament nou. Molt xulo, tenim una tele. Tenim gent per aquí, què passa? Te desitgem que tinguis un molt feliç dia. Per molts anys que us podem aguantar al teu costat. Y lo siento, pero no te podem invitar a aquest apartament perquè és molt xulo i no volen que se embruti. Bueno, pues res. Però tenim un problema. Ara tenim gent que ens mira, però bueno. Et desitgem moltes felicitats i què més, carinyo? Sí, que els pròxims 50 anys els podem viure junts. Els puguem viure plegats amb moltes experiències noves. Per molts anys, guapa. Disfruta de tu dia. Felicitats. Adéu. Esto sí estúpido, me voy a mi butaca. Oh, baby. It's not my fault. Hola, cariño. Pues aquí estoy, tu compañera de viaje, tu paño de lágrimas, tu portavoz de las noticias del mundo del country, que si no fos per mi no t'enteraries de nada. Pues res, per desitjar-te uns super feliços 50 anys i molta felicitat, que és l'únic que et mereixes en els 50 següents. Una abraçada. T'estimo d'aquí a l'infinit i més allà. And bring it home to you. We're gonna make this day a little better than the last. It's amazing how slow the days like this can pass.